Avui tenim l'honor i el plaer d'estar amb el doctor Jordi Roca Jusmet, que ens parlarà de crisi econòmica i crisi ecològica. Cap on anar? És a dir, amb, una, amb un interrogant que esperem que ens, ens el contesti, però que després que ens obri altres preguntes successives. Quan he buscat el currículum del doctor Jordi Roca Jusmet, m'he trobat amb un innombrable, incontable número d'articles publicats per ell en revistes científiques, alguns d'ell sol, altres en col·laboració amb altres persones, principalment parlant d'economia ecològica. Si no estic errat, l'any 1998 vas publicar un llibre sobre economia ecològica, si no m'equivoco. El bé, bueno, m'he equivocat de dos anys, disculpa, per l'any 2000, que és un manual sobre el tema. Eh? Doncs bé, aquest senyor, doncs, que ja fa bastants anys, per dir-ho així, que ha publicat, jo només aquí, només vaig reproduir-me les tres primeres planes de la, dels articles publicats. I només en, en sis anys ja té 18 o 19 articles publicats. Alguns en resposta amb algun crític que ha el Alejandro Nadal, no? amb el qual han mantingut una discussió epistolar, diguem, no hi havia articles. Però bé, crec que d'això demostra que, que en Jordi Roca és una persona activa, una persona doncs, que coneix el tema, que el domina i que el vol explicar. I això hem vingut nosaltres a escoltar-lo. Gràcies, Jordi, per estar aquí amb nosaltres. És un plaer i endavant. Moltes gràcies per la presentació. Bona tarda a tothom. Eh, I en primer lloc agrair a la Societat Catalana d'Economia la, la invitació per impartir aquesta conferència i en particular a l'Antoni Montserrat. Perdona, i la Lourdes també, sí, per Lourdes, eh? suposat. Sí. Eh, L'objectiu de, de la intervenció que faré és presentar una perspectiva analítica i política molt diferent a la dels corrents econòmics dominants, la perspectiva de l'economia ecològica, per finalment treure algunes conclusions sobre com respondre a l'actual situació de crisi, que és una situació de crisi econòmica, però també una situació de crisi social i ecològica no es tracta ni, ni de bon tros de, de presentar un programa concret d'actuació, ni molt menys, però sí de definir algunes idees sobre cap a on anar, perquè només si sabem cap on anar podrem definir com anar-hi. Per començar, em referiré a una cosa que sembla molt, molt acadèmica, però no només pel meu interès per la per la docència a la que em dedico ja Fa no sé quants anys, sinó perquè estic convençut que la forma en què s'explica economia té una important influència tant a nivell social com polític, la forma en què s'ensenya economia. Llavors, per exemple, podem veure que la majoria de llibres d'introducció econòmica en unes primeres lliçons expliquen un gràfic com aquest o molt similar a aquest, no? que té un nom no? que és el el flux circular de la renda, això per exemple és una fotocòpia del del llibre del Manquio, no? que és un dels llibres d'introducció a l'economia més populars no? i probablement el que més s'utilitza a les universitats catalanes. Llavors, en aquest esquema es diu de què s'ocupa l'economia eh? quan se comença a explicar. No? Després tot es complica molt, clar, però l'economia es preocupa sobretot no? de com circula el diner a través dels mercats. Eh? Bàsicament entre empreses i consumidors, encara que després, clar, s'introdueix el sistema financer, s'introdueixen moltes complicacions. Eh? Per exemple, el capítol 2 del Manquio, no, d'aquest llibre, no, es presenta aquest aquest diagrama no hi es comenta eh, textualment, és un model simple de l'economia, un model més complex incloiria variables com el comerç internacional i el govern però aquests factors no són de vital importància per entendre com està organitzada l'economia. El diagrama del flux circular és molt útil i s'ha de tenir present quan s'estudia com encaixen en si, entre si les diferents peces de l'economia. És veritat que és un esquema útil per explicar algunes coses de les nostres economies, però és una imatge de l'economia que també és tremendament restrictiva i esbiaixada, eh? per moltes raons. Una de les que aquí em centraré perquè és una conferència que té a veure amb l'economia ecològica però també per moltes altres. No? O sigui, totes les societats econòmiques, totes les societats humanes han de resoldre el problema de com accedir als béns i serveis necessaris per la subsistència, per reproduir-se. Això és comú a totes les societats, però el que és una excepció en la, en la història humana és que els mercats tinguin un paper fonamental en els sistemes econòmics. No? La majoria d'economies de, de, de la història i avui en dia, a molts llocs del món, els mercats tenen com a màxim un paper molt secundari. Inclús avui, a les nostres societats, hi ha una gran quantitat de treball no? que, que sobretot fan les dones, no? que no, com ha denunciat la economia feminista que no, no és treball remunerat, no passa pels mercats, però és un treball extremadament necessari el fonamental de fet per, la, per moltes eh, per la reproducció humana no? I, i això no es considera el fut... absolut no? Per això no, no estranyi que a les estadístiques quan una dona treballa sense cobrar dia i nit es diu població inactiva. No? perquè? perquè no estan al nucli de l'enfocament econòmic. però bueno, això no és el que aquí m'interessa centrar eh, l'anàlisi, sinó el, en el fet de que el flux circular de renda no, presenta el sistema econòmic com un sistema tancat, eh, com un sistema autosuficient, al funcionament del qual, per entendre el funcionament del qual, l'únic que hi ha a veure és estudiar són interrelacions entre agents econòmics que impliquen intercanvis eh, de diners. Pues el punt de partida d'economia ecològica no és expressament el contrari. Eh? El sistema econòmic social és no me, només un subsistema d'un sistema molt més ampli, no? que és la natura o la biosfera, i està en, en constant interrelació amb la natura. Eh? Per això alguns autors no han parlat amb encert de que el que s'ha de parlar és de com coevolucionen de forma més o menys conflictiva com coevolucionen els sistemes humans amb els ecosistemes. No? Des d'aquest punt de vista, l'activitat econòmica consisteix en primer lloc en extreure recursos procedents de la natura que no són produïts pel sistema econòmic, són extrets de la natura i que un cop utilitzats es devenen residus. No? l'economia ecològica o una part important de l'economia ecològica ha utilitzat un terme per referir-se a això com metabolisme social o metabolisme econòmic, no? igual que hi ha un metabolisme humà que per mantenir-se necessita aliments, necessita aire, necessita aigua i que excreta residus, doncs la l'economia, la, la societat humana o les activitats econòmiques el que fan és el mateix no? El que passa és que utilitzen un flux global de materials i generen un flux de residus que en tipologia i quantitat és extremadament diferent al llarg de les diferents èpoques històriques i extremadament diferent entre diferents llocs del món. Doncs bé, per entendre la situació actual a nivell global des del punt de vista ecològic és molt important veure que durant els darrers segles no, s'ha produït com a mínim dos grans canvis pel que fa a l'ús de recursos naturals d'una banda s'ha passat d'economies basades exclusivament en l'explotació d'energies renovables a economies que depenen enormement de l'ús massiu de combustibles fòssils acumulats durant milions d'anys i que es dispersen de forma ràpida i irreversible no? i d'altra banda la utilització dels materials ha passat de models bàsicament circulars, no? on els residus d'uns processos són els recursos d'altres processos, a models en gran part lineals. No? Es va buscar materials a les mines, a les pedreres, etc etc, s'utilitzen per a una sèrie de finalitats i quan ja no tenen valor econòmic són residus que creen o poden crear, i en molts casos creen, no? eh, importants problemes ambientals. Es va buscar nous materials a altres llocs, generen de nou residus i aquest és el sistema d'utilitzar en gran part els materials, no? incluint moltes vegades els materials orgànics que en comptes de restituir-se els processos dels ecosistemes el que fan és pues, acumular-se els abocadors i crear una sèrie de problemes. I com tots sabeu, no? transitar, precisament transitar de nou a energies renovables, i tancar al màxim els cicles de, dels materials són dos dels grans principis que orienten els debats sobre la sostenibilitat. Ja fa gairebé 50 anys, no, als anys 60, Kenneth Wilding, no, el famós economista, amb un famós article titulat La economia de la nou espai a terra, afirmava que hauria de ser possible distingir aquella part del producte interior que es deri deriva de recursos exauribles, de la que resulta de recursos reproduïbles. Així com aquella part del consum que produeix residus de la que origina nous inputs pel sistema productiu. Però el fet, bé, malgrat aquesta preocupació ja fa moltes dècades de Kenneth Wilding, el fet és que avui se segueix ensenyant economia i discutint de política econòmica, guiant la política econòmica i discutint de política, no? que perquè la política econòmica té un paper central sense cap referència a aquestes distincions bàsiques. Produir en la nostra comptabilitat macroeconòmica no el que simplement implica generar ingressos, generar valor afegit, no? i per això serveix precisament el flux circular de renda. No? La producció, a l'altre costat, és la generació d'ingressos. I sumem indiferenciadament produir blat o extreure petroli, o sumem indiferenciadament... La, la pesca sostenible o la pesca insostenible, no? per fer un símil econòmic, no podríem dir que estem comptant igual quan estem vivint del patrimoni o vivint del capital, menjant-nos el patrimoni, o quan vivim dels interessos mantenint el capital o el patrimoni. Ara bé, la crisi econòmica actual no, no s'explica només per aquests canvis, no? de fons energètiques, canvi en la fons energètica, canvi en la forma d'utilitzar els materials, sinó també per el que podem anomenar l'augment de l'escala física de l'economia, augment de l'escala física dins de la biosfera, el que a vegades ha dit la creixent ocupació d'espai ambiental. Això tant en sentit literal, més i més hectàrees del món no? són destinades a cultius, a plantacions, a urbanització, a infraestructures, etc., a expenses de, dels ecosistemes naturals, com han sentit figurat, no? per exemple, cada vegada més part del, de tota l'aigua que mou el, el cicle ideològic global, més part es desvia cap a utilitzacions humanes per diferents, per a diferents usos. No? l'economista ecològic viu, potser més conegut, que és Herman Daly, eh, ja de fa moltes dècades eh, utilitza l'expressió que hem de pensar que hem passat d'un món relativament buit d'activitat humana, humana a un món ple d'activitat humana i, clar, les problemàtiques dels dos mons són molt diferents. De fet, el, Wilding amb el, aquest article citat de l'economia de la nou espaiada al terra també feia una, una, una metàfora no? com aquesta del món buit, del món ple per referir-se al, al mateix canvi i deia que s'havia de passar de la mentalitat de l'economia del cowboy a un èxit econòmic que és anar conquerint més i més terres, utilitzant més i més recursos per produir més i per consumir més, això és l'èxit i un menim pel producte interior brut o com a pel producte interior brut el resultat d'aquest utilitzar cada vegada més recursos eh, i s'havia de passar a que deia la mentalitat de l'economia de l'astronauta on l'èxit és ajustar-se a un món d'uns límits, utilitzar els recursos eh, de la forma més eficient possible per maximitzar el benestar. No? I això seria el criteri d'eficiència. de eh? deia moltes vegades consumir, no s'ha de consumir, consumir més, no s'ha de considerar com a cosa bo, sinó com a cosa negativa. Òbviament no es tracta aquí de, de tenir-se estadístiques, només dos gràfics molt, molt, eh, molt ràpid. Un és de, des del punt de vista de la utilització de recursos, és aquest gràfic, i els dos es refereixen des de l'any 70, aquest és d'ús global de materials, on apareix tots els materials, que es calcula, òbviament, en estimacions molt aproximades, que es calcula que es mobilitzen al món per mantenir el metabolisme econòmic global al conjunt del món. Se suma aliments per a les persones, aliments pel bestiar, minerals, combustibles fòssils, fusta, materials de construcció, tot això se suma i, per exemple, podem veure que en aquest període té uns 40 anys, doncs l'extracció de materials globals es calcula que s'ha multiplicat per 2,5 vegades. Eh, un altre petit indicador, aquest, en aquest cas des del punt de vista de la sortida de residus i d'uns residus particularment importants, que són els gasos d'efecte hivernacle, aquest gràfic que també comença l'any 70 fins al 2010 és un gràfic del... Del panel, del panel de l'últim, del darrer informe que es va presentar l'any passat, aquí mateix a, a la Pedrera vam fer una presentació, eh, el darrer informe del panel de l'IPCC, el panel governamental del canvi climàtic, on veiem que malgrat tots els debats, totes les reunions internacionals sobre el tema, la creixent conscienciació sobre el problema que afortunadament existeix, el fet és que la primera dècada de, del segle XXI no només van créixer les emissions sinó una taxa superior a una taxa anual superior a la de les tres dècades anteriors, 1,3% 2,2% segons les dades de l'IPCC, aquí se sumen tots els casos d'efecte hivernet. Bueno, avui en dia eh, també volia connectar això amb un altre tipus de preocupacions, no? avui en dia ja afortunadament un gran interès no, per l'anàlisi de les desigualtats econòmiques, no, com ha fet Patent, no, que ara comentàvem a l'entrada, l'èxit de vendes del llibre de Piketty no, el capital al Capital en el segle XXI, que a més aquí es va, es va presentar en una, en una sessió eh, fa poques setmanes, doncs bé, això és molt important, per suposat, però és important no restringir el debat de la desigualtat al debat sobre la desigualtat de rendes i patrimonis monetaris, sinó tenir en compte també les desigualtats associades als aspectes ambientals. Els habitants rics del món contribuïm d'una forma molt desproporcionada a la demanda global de recursos, a la generació de residus i a la degradació ambiental. I, en canvi, els danys ambientals recauen desproporcionadament, sobretot en gent Pobre, que moltes vegades viu molt allunyada dels centres de consum, no? les nostres importacions de minerals, de, de petroli, d'urani, de carbó i de moltes altres eh, coses no? i de molts productes agraris, no? eh, moltes vegades el que comporten és desplaçar poblacions i que clar, això no ho veiem, no? Queda, queda amagat no? amb la globalització perquè no, no ho veiem a prop o enverinar el lloc on viu on viu altra, altra gent. No? I del mateix problema, del problema global que, estàvem, que he comentat abans, del canvi climàtic, els més afectats ara i en el futur segons les previsions que fa el panel intergovernamental del canvi climàtic, seran amb tota probabilitat poblacions pobres. Per tant, aquí hi ha un element també molt important de distribució, no? que és el tema que que normalment ha preocupat a l'economia clàssica de, de distribució i desigualtat, no? I, de fet, han sortit termes per denunciar aquestes desigualtats, no? Injustícia ambiental, deute ecològic, són tot termes que han sortit amb el debat per denunciar aquestes desigualtats. Doncs bé, el debat ambiental eh, s'ha centrat molts cops no? històricament en amb el tema demogràfic, no? especialment a final dels anys 60 i començaments dels 70, el tema que, que molts cops es presentava com a primer problema ecològic era el tema de la bomba demogràfica, no? amb els llibres de l'Erlich, per exemple, i en aquells moments eren uns moments als quals les taxes de creixement de la població mundial estaven en màxims històrics. Lamentablement, la població, lamentablement, des del punt de vista ambiental, almenys lamentablement la població mundial ha continuat creixent i creixent, però afortunadament a taxes cada vegada decreixents i és possible, no? que, o inclús probable, no? que en no moltes dècades s'arribi al cim, al màxim de la població mundial. Aquest és un tema important, no? el tema de la població mundial. Un altre tema també central és el tema tecnològic, i molts han confiat només, eh, i afegiria molt, molt, molt excessivament, han confiat només en les millores en l'eficiència tecnològica com a solució a tots els problemes ambientals. El fet és que, excepte per alguns problemes ambientals, però la majoria de cops la major activitat econòmica en general ha més que contrarrestar les millores de l'eficiència. No? Per exemple, el món ric, no? ara els cotxes, òbviament, són molt, molt més eficients en utilització de l'energia que el que eren fa 30 o 40 o 50 anys, però el fet de que la gent baixi molt més en cotxe, el que ha fet és anar augmentant la demanda de carburant, excepte en alguns moments de crisi econòmica, no? que llavors disminueix la demanda de carburant, no? però quan, quan hi ha hagut creixement econòmic als països rics, amb la creixent mobilitat, en cotxes, amb transport de mercaderies, amb amb, eh, amb camions, amb avions, etc. Això ha augmentat molt la demanda energètica i, per exemple, les emissions de gasos d'efecte hivernal. És per aquestes raons no? de, de les limitacions eh, que, no, que no vol dir la manca d'importància, ni molt menys, però les limitacions dels canvis tecnològics, que en la meva opinió, si ens prenem seriosament la crisi tecnològica, hem de parlar no només de demografia i de tecnologies, sinó hem de parlar també dels estils de vida, del món ric, que de fet també serveixen com a com a exemple, com a referent per la creixent població rica dels països emergents, no? eh? que és una minoria de població, però que són milions de persones que es van afegint a, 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 a aquests estil, a, estils de vida molt consumidors i, i per tant el que cal és abandonar el paradigma en el qual vivim del quant més millor no? i preguntar-se quan és suficient, no? How much is enough? No? Que, que va ser el títol d'un llibre a començaments dels anys 90 d'Alan During, no? un investigador del World Watch Institute, no? un institut molt important d'anàlisi de problemes ecològics, i que fa poc, no? l'any 2012, el mateix títol, How much is Enough, no? eh, amb el mateix títol va sortir un llibre de, de Robert Skidelsky, no? del famós biògraf de Keynes, no? amb el seu fill Eduard, filòsof, no? en el qual partia d'una reflexió molt diferent de la de Düring no partia de, dels problemes de la crisi ecològica, sinó el que partia és d'una reflexió de l'article de Keynes de l'any 30, no? sobre el qual darrerament s'ha escrit molt, no? les possibilitats econòmiques dels nostres nets, no? és a dir, les nostres possibilitats econòmiques. No? Eh? L'any 30, Keynes va pronosticar molt equivocadament, encara que també és veritat que potser més que un pro pronòstic era un, eh, un desig, diguem-ne, o una mica normatiu, però on pensava eh, que haurien d'anar les coses, encara que ja veia que hi havia dificultats. Però bueno, el fet és que va pronosticar que passats prop de 100 anys, bueno, els seus nets, no, la societat hauria arribat a tal nivell d'abundància material que se superaria la compulsió per la competitivitat econòmica i es donaria prioritat al lleure i preveia jornades laborals de 15 hores setmanals. I Keynes, de fet, connectava així amb idees d'altres autors molt anteriors o d'algun autor molt anterior, no? com John Stuart Mill, no? que, pel qual el creixement econòmic seria una etapa transitoria per arribar a un estat estacionari que per ell no tenia, a diferència per altres autors clàssics, no tenia unes connotacions negatives, sinó que un estat estacionari econòmic podria ser un estat desitjable, eh? un, un, passada una època de, creixent, de creixement econòmic. No? Els esquidels constaten l'error de Keynes, però defensen, com diu el propi títol, la idea de la bona vida, eh? que per la majoria de tradicions que, que ells expliquen, no? que per la majoria de tradicions filosòfiques i religioses, la idea de bona vida comporta una idea de suficiència, i denuncien que el capitalisme va generar, i això és textual del llibre Esquidelski, una dinàmica de creació de desitjos que va esclafar les tradicionals restriccions del costum i del bon judici. I, eh, una mica més endavant, diuen el capi, aquesta dinàmica capitalista incapacita per fer un ús civilitzat de la riquesa que ha creat tant per Durin com per Skidelski, com per la major part del debat actual sobre renda per càpita i felicitat, un punt de referència important és el que es coneix, no? i que s'ha escrit molt, no? el que es coneix com la paradoxa d'Esterlin. L'any 74, Esterlin, en un article, va analitzar resultats sobre nivell de felicitat subjectiva, tal com la gent s'autodeclarava en les enquestes. No? Se li preguntava, vostès si se sent molt feliç, molt poc, o una mica, diguem-ne. No? Es eh, preguntava això a la, a la gent, va analitzar resultats per una sèrie d'anys dels Estats Units, després s'han fet molts més estudis no? i molts, molts més actuals, no? va comparar per diferents països i va trobar un resultat paradoxal, no? per això es diu paradoxa, no? quan, quan, quan eh, Eh, mirant una societat determinada en un moment determinat del temps, sortia el que era esperable. La gent més, amb més renda, amb promig, es declarava més feliç que la gent més pobra, diguem no? Ara, quan agafava els promitjos de diferents anys d'Estats de, Units o comparava entre diferents països, uns amb més renda per càpita, doncs ja, ja no es veia correlació entre el nivell de felicitat mitjana autodeclarat i el nivell de renda per càpita. I després hi han hagut molts estudis amb aquesta línia, eh? la majoria amb resultats similars. No? Alguns, potser no, perquè són tan sofisticats econòmicament i posen tantes, tantes variables i tal que al final ja no saps molt bé ni el que resulta, diguem, no? però, però la majoria d'estudis de, han donat resultats d'aquest tipus això és molt limitat, òbviament, i s'ha de ser molt prudent perquè què vol dir felicitar quan li preguntes, no? La gent pot entendre coses diferents a diferents jocs, en diferents moments del temps. O sigui, aquests resultats s'han d'agafar, òbviament, amb moltíssima prevenció. Però, bueno, és inquietant, no? Que quan, quan, la, quan la política econòmica eh, i la política està tan enfocada al creixement de la renda per càpita que després preguntes a la gent i potser agafes una sèrie llarga de 30 o 40 anys i aparentment la renda per càpita té pocs poc efectes sobre com diu que la gent se sent eh, a nivell d'autosatisfacció, diguem-ne. No? Eh, una explicació en claus de la paradoxa d'Esterlin és que superat un ni determinat nivell de consum pel qual les necessitats materials estan satisfetes. El nivell de satisfacció no depèn només del nivell absolut de renda, sinó que també depèn o fins i tot depèn, o potser de vegades només depèn, però com a mínim fins i... també depèn molt de quin és el consum relatiu, el nivell de consum en comparació amb els altres, no? el que és una idea que connecta no? amb, amb ja no? Les, els conceptes de Bevelen, del consum d'ostentació o consum per mostrar eh, símbol d'estatus, connecta amb, amb el que deia un contemporani d'Esterling, no? Fred Hirsch, a l'interessant llibre Els límits socials, el creixement, sobre la idea de la importància del consum posicional no? en, relació, en relació als altres, amb la qual la carrera consumista, no? que tant caracteritza a les nostres societats i cada vegada a més llocs del món, la carrera consumista tindria en bona part una característica de joc de suma zero. No? Tothom corre per no perdre posicions relatives, però tothom segueix igual o si uns guanyen és a costa de que altres se'n van cap a darrere. Joc en gran part, o almenys en alguna part, un joc de suma zero i que al mateix temps, de totes formes, sí que té unes conseqüències socials negatives no? en termes d'estrès de, psicològic i en termes del que aquí m'interessa destacar de recursos naturals i pressions ambientals necessàries per anar alimentant aquest consum creixent. Clar, tampoc hem d'exagerar, no? El paper del consum relatiu és important, però no podem exagerar en el sentit que, òbviament, una vida digna requereix en primer lloc l'accés a unes condicions materials mínimes, no? I això no és només un problema per milions i milions de persones arreu del món, al món pobre, sinó que també al món ric, no? Moltes vegades és un problema greu, no? Com ara passa avui en dia aquí i especialment en l'actual situació de crisi, no? On conviuen, no? Nivells gent que té uns nivells de, de vida extremadament intensius amb energia, Eh, anant cada dia en cotxe cada dos per tres en avió consumint aparells extremadament inten... utilitzant aparells extremadament intensius en despesa energètica en situacions de famílies que ni tan sols es poden pagar uns petits consums energètics eh, per cuinar per calefacció, no? el que s'ha caracteritzat com de pobresa un nivell de pobresa energètica no? perquè un nivell de renda per càpita elevat com el que aquí tenim molt elevat no? en comparació a la major part d'habitants del món, no? un nivell de renda per càpita molt elevat, no és condició ni necessària ni suficient per evitar la pobresa absoluta. Això té a veure, sobretot, amb la desigualtat econòmica que ha crescut fortament en la major part de països rics durant les darreres dècades, no? com, com Tomàs Piketty, no? precisament documenta en el llibre ja, ja citat, Llavors és important preguntar-se pels efectes sobre el benestar social de la desigualtat i en aquest sentit és destacable un llibre de Robert Wilkinson i Kate Pickett eh, que aquí s'ha traduït com eh, desigualtat, la infelicitat col·lectiva, però que en anglès té un títol més suggerent, no? perquè les societats més iguals gairebé sempre es comporten millor. Llavors, què fan aquests autors amb aquest llibre? És pues una cosa molt, molt senzilla, que és agafar una sèrie eh, d'indicadors de problemes socials i de salut, eh? per exemple, si hi ha més o menys esperança de vida, si hi ha més o menys mobilitat social, si hi ha més o menys malalties mentals, si hi ha més o menys percentatge de la població que està empresonada, si hi ha més nivell de confiança amb els altres, no? això que diuen al trast, no? que es pregunta a la gent, vostè confia en els altres? El que responen, si la gent confia més o menys en els altres, agafa una sèrie d'indicadors per un conjunt de països rics, eh, això les dades són ja de fa uns quants anys, i agafa un indicador de desigualtat de renda, eh, en concret agafa la relació entre el quintil, no? el 20% que més, co... que més renda tenen i el quintil inferior, el 20% per menys, i llavors fa una correlació i li surt que pràcticament per a tots aquests problemes, com aquí es veu en un resum, que és un índex que elaboren amb aquests diferents indicadors, hi ha una correlació en el sentit que més desigualtat implica pitjors resultats en termes socials i de salut, cosa que no s'observa quan el que agafa són la renda per càpita. Es veu una dispersió total. Si agafes renda per càpita i esperança de vida de països rics. Òbviament, si calcula, compares països rics amb països molt pobres, sí que hi ha una correlació clara. Però un cop superat un nivell de renda per càpita, aquesta relació no és gens clara amb, per exemple, l'esperança de vida. No hi ha amb el que la gent diu, sento feliç o no, amb un indicador tan objectiu com és l'esperança l'esperança de vida. Aquí, per exemple, el pitjor resultat d'aquest conjunt de problemes que, que, que s'estudien, el pitjor resultat és per als Estats Units i el millor resultat és pels que apareixen com més iguals, no? països nòrdics i, i Japó també. I el mateix, en aquest llibre, també es fa el mateix exercici per eh, als diferents estats dels Estats Units i els hi surt alguna cosa semblant, diguem eh? Eh, més en... La correlació és que més desigualtat, pitjors resultats. No? Quina conclusió podem treure? Bueno, juntant una mica diverses coses que apuntava abans, no? que, que els problemes socials i ambientals tendeixen a reforçar-se. Mutuament. Societats més desiguals generen més pressions consumistes, més frustració amb el consum i molt probablement la desigualtat també fa més difícil desenvolupar sentiments de confiança mútua i de responsabilitat compartida que ajudin a comprometre's amb la resolució, la resolució dels problemes públics com és la degradació ambiental. Doncs no, seguidament, sí que entraré en algunes reflexions sobre les respostes que a la Unió Europea s'estan plantejant en el context dels efectes de la crisi financera, econòmica o financera del 2007-2008, en la qual en molts països europeus encara estem eh, patint les conseqüències, no? encara estem afectats per aquesta, per aquesta situació. No? Llavors el debat a la Unió Europea, no? de fet s'ha polaritzat entre dues postures. La postura dominant és la de l'anomenada política d'austeritat, que amb molta ideologia, i eh, jo, en la meva opinió, amb molt poc fonament científic, s'ha anomenat d'austeritat expansiva. No? Eh, això és d'austeritat expansiva, per què? Perquè es diu si fem eh, una sèrie de, de mesures com retallar salaris, despesa pública, reduir les condicions laborals, etcètera, l'economia, es, es creen les condicions perquè torni a haver creixement econòmic. I això fa en nom del creixement econòmic, no? cosa que normalment no funciona en absolut o, bueno, o potser funciona després de, de grans desastres socials i al cap de molt temps, però eh, aquesta postura, no? que, que almenys a curt termini ha agruixat els problemes de de demanda, no? l'altra postura més minoritària, però al meu entendre millor fundamentada, almenys a curt termini i almenys en una àrea àmplia com és la Unió, la Unió Europea, eh, és la postura més keynesiana, no? la demanda per tornar al creixement econòmic. Doncs bé, eh, aquest debat és molt important, no? i avui ho estem veient en primera plana el debat, el debat europeu, no? però per l'economia ecològica, de totes formes, el debat en aquests termes, austeritat o keynesianisme, com a fórmules per restaurar el creixement, eh, per dir-lo així, per, per tornar als bons temps de creixement econòmic, és un debat extremadament limitat i esbiaixat eh, i cal ampliar el debat. No? Cal ampliar el debat. No? Eh, jo crec que el primer pur a replantejar-se és el propi concepte de crisi econòmica. No? O sigui, Què entenem per crisi econòmica? Bueno, un sentit de crisi econòmica és una fase descendent del cicle econòmic, no? que pot ser més o menys, més o menys llarga. Eh, això és un concepte de, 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 de crisi econòmica, però també actualment, de fet, l'estancament o de creixement macroeconòmic per si es considera una situació de crisi econòmica. Una situació d'estancament o de creixement econòmic. Es considera una situació no desitjable, no? de forma que l'estat possible i desitjable és el creixement econòmic sostingut a llarg termini, no? segons aquesta visió dominant que de fet comparteix tant el discurs de l'austeritat com el discurs més que inicià. Una, una economia pròspera seria aquella en la que creix el producte interior, que és com medim el creixement, no? el pel producte interior, no, no tenim un altre, un altre indicador de, de, creixement, de creixement econòmic. No? Però el producte interior és un indicador d'èxit econòmic, de si les coses van bé o van malament, que ha estat tan criticat des de fa tant de temps i per tantes raons, no? per l'economia feminista, per l'economia ecològica, per el que ara s'anomena l'economia de la felicitat, pels conceptes de desenvolupament humà com a cosa clarament diferenciat de la renda per càpita, ha estat tan criticat que, de fet, el que sembla estrany o sorprenent més aviat és que s'utilitza aquest indicador com a indicador bàsic sobre si l'economia, i quasi qui diu l'economia diu la societat pel paper que té el, el debat econòmic dins del debat social si l'economia va, va bé, no? o si sigui, utilitzant-lo en sentit valoratiu. No? Eh, jo crec que cal, en aquest sentit, fer un gir mental pel qual estem molt poc preparats. No? I jo crec que cal abolir l'ús del producte interior brut com a indicador d'èxit o fracàs econòmic. No? Bueno, clar que, que és un indicador també d'activitat econòmica, de si si es genera més o més renda, això sí, això sí, que ho mesura més o menys bé amb les seves convencions i amb els seus problemes, però s'hauria d'abolir la utilització del producte interior com a indicador d'èxit o fracàs econòmic, perquè, de fet, podem imaginar evolucions socials i ambientals desitjables en les que hi hagi de creixement econòmic. No hi ha una contradicció no? entre imaginar evolucions socials i ambientals que van bé i que la ja gent viu millor i que la gent està més feliç en què hagués de creixement econòmic, no hi ha cap contradicció. Eh? Per tant, hauríem de dissociar eh, èxit o fracàs econòmic d'aquest indicador i s'hauria de valorar segons altres indicadors, no? indicadors socials i també ambientals, però segons altres tipus d'indicadors. Llavors, potser hauríem de parlar, no, no sé quin hauria de ser el terme, diguem-ne, no? Eh, potser una economia sense crisi no seria el terme, diguem-ne, no? però si parléssim d'una economia saludable, no? o una economia simplement una economia de, de, decent, com s'hauria de conceptualitzar una economia saludable o una economia decent, doncs com una economia que garanteix unes condicions de vida dignes i perdurables per a tothom, sense deteriorar les condicions de vida d'altres poblacions, ni hipotecar la satisfacció dels necessitats de les generacions futures, que bueno, això no hipoteca la satisfacció De fet, és la definició clàssica de l'any 87 de desenvolupament eh, sostenible, no? que desenvolupament no, no, és, no és creixement, no? o no és necessàriament creixement. Eh, per tant, la situació econòmica actual, jo crec que no hauria de despertar la pregunta sobre com recuperar l'economia per tornar a tenir creixement sinó com transitar cap a una societat més justa i sostenible, dos objectius que més possiblement es poden reforçar entre ells. La dita així potser sona una obvietat, però estem ben lluny, ben lluny de deixar de considerar el creixement econòmic com un objectiu irrenunciable. Clar, aquí hi ha un, bueno, un, problem, un problema o una qüestió, diguem no? que de seguida pot sortir lògicament i, i com que pot sortir el debat ja l'avanço, diguem-ne, no? Òbviament, unes condicions de vida dignes requereixen acabar amb l'atur massiu, no? amb l'atur massiu que caracteritza, per exemple, la, la, la nostra economia i moltes altres economies. I s'ha dit molt, no? És una consigna freqüent, no? Per exemple, a les manifestacions sindicals, no? Sense creixement no hi ha ocupació. Bé, les coses jo crec que són molt més complexes. Eh? I com a mínim cal fer algunes consideracions sobre aquesta idea de sense creixement no hi ha ocupació, dit així tan, tan enfàticament. No? La primera consideració és potser també una obvietat, però que és interessant jo crec remarcar, és que qualsevol nivell d'activitat econòmica és compatible amb la plena ocupació. Tot depèn de la jornada laboral. Eh? Això no vol dir que tingui solució fàcil, però qualsevol situació, nivell d'activitat econòmica, és compatible amb la plena ocupació, segons quina sigui la jornada laboral. De fet, aquesta era la variable d'ajust, per dir-ho així, que Keynes utilitzava en aquest article de l'any 30. Deia que si ja no és prioritari produir més i molt optimistament, deia, cosa que podem criticar però ara no en entrarem, continua sempre augmentant la productivitat, eh? cosa que no crec que serà així, però doncs, deien llavors què hem de fer pues, reduir la jornada laboral no? i per això somiava en un món de 15 hores setmanals de, de, de treball i també és molt important jo crec no confondre els mitjans amb els fins el treball tant el treball remunerat com el no remunerat eh, que inclús a les nostres societats estan, tan mercantilitzades té una ordre de magnitud que és comparable amb el, treball, amb el treball remunerat, tant el treball remunerat com el treball no remunerat, són mitjans per satisfer necessitats, no? no són fins en ells mateixos. Encara que afortunadament hi ha treballs que són agradables, no hi ha gent que li agrada treballar, però, no són, però en general no podem dir que, eh, que sigui un fi en ell mateix generar més treball. És canviar l'ordre de les coses. Igual que no és un fi en si mateix produir més, eh? el fi en si mateix és satisfet necessitats. L'accés a l'ocupació i en condicions laborals decents sí que és un objectiu social de primer ordre, però insisteixo, no augmentar el treball com un objectiu en si mateix. I la segona conciliació empírica, eh? jo fa anys havia treballat en temes laborals, però fa molts anys que no treballo, però vaig fer un petit exercici amb dades d'Eurostat, per un període de 15 anys, 1998-2013, eh, per eh, 17 països rics, eh, el, el que era la Unió Europea dels 15, menys Luxemburg, que és massa petit i no està, eh, Noruega, Japó i Estats Units. Hi eh, de taxa de creixement del producte brut de cada un d'aquests anys, taxa d'atur de cada un d'aquests anys. Llavors, vaig mirar de fer aquesta correlació, i bueno, resulta que encara que sembli obvi i és perfectament encertat pensar que quan hi ha eh, un cicle econòmic que canvia i passes de créixer molt a créixer poc o passes de situacions de, de poc creixement a de creixement això es veu afectat l'ocupació a curt termini la relació entre la situació del mercat laboral a mig i llarg termini i el nivell de creixement doncs ja no és tan clara. Com a mínim és complicada. Teniu a l'eix horitzontal la taxa mitjana de creixement del producte interior brut durant aquests 15 anys i teniu a l'eix horitzontal la taxa d'atur mitjana durant aquests 15 anys. Bueno, veiem Japó, per exemple, bueno, que... Les, les dècades econòmiques perdudes. Bé, bueno, sí, però des del punt de vista estrictament econòmic, eh, no? eh, si ens fixem en una variable com la taxa d'atur, pues una mitjana del 4%. -me, no dir que no hi hagi problemes de desigualtat en el mercat laboral, però que seria molt desitjable comparat vist des dels països europeus. O tenim, eh, i les taxes d'atur mitjanes del Japó, amb aquestes dècades perdudes. Per què perdudes? Bé, bueno, potser sí són perdudes, diguem, però per veure si són perdudes o no, no has de mirar què ha passat amb el, amb, el, amb el creixement del PIB, has de mirar què ha passat amb el Japó, què ha passat amb les desigualtats, què ha passat, clar, amb els desastres ambientals, com Fukushima, has de mirar altres indicadors. I llavors es pot dir que són perdudes o que han anat a un desastre. Però no n'hi ha prou amb el amb l'indicador eh, del creixement del PIB, el Japó té menys però mig d'atur que als Estats Units i pràcticament tots els anys, algun any que potser no, però pràcticament tots els anys té uns nivells de taxa, taxa d'atur inferiors als dels Estats Units. I Espanya, rècord d'atur mitjana en, en aquests períodes, té una taxa de creixement mitjana una, més aviat a la banda alta, eh? una mica per sobre del que és la majoria de, de països. Però, bueno, tema crec important per a la reflexió. Quin seria l'efecte? Perquè clar, aquí el que estic defensant, diguem-ne, no és una, una transició cap a una economia més igualitària i sostenible. Quin efecte tindria això sobre els requeriments de treball? Ja dic que no és important, perquè el treball no s'on fia en si mateix. Eh? En la plena ocupació jo crec que sí, però quins efectes tindria sobre, sobre les necessitats globals de, de treball? Pues és bastant imprevisible i no seria estrany que a curt termini tingués efectes de més demanda de treball i a llarg termini eh, eh, de menys. No? Per què? Perquè el canvi en el model energètic i en generar tecnologies més netes i l'atenció a recuperació i reutilització de residus tots aquests canvis, sens dubte, generarien importants noves demandes de treball. No? Es diu que les energies netes són més intensives en treball i per això creen més treball, però al revés, són menys productives en termes de treball. No? Eh, és possible que en molts casos anéssim a situacions en les quals augmentessin les demandes de treball, com també augmentarien si un creu que és desitjable volcar molts més recursos en serveis públics de qualitat, d'atenció a les persones, especialment a la, a la gent gran, quan, creu, quan, quan creix la proporció de gent gran dins de la piràmide eh, demogràfica, no? a, a educació de qualitat, etc. Tots aquests tot aquest són sectors que la seva productivitat no augmenta, més aviat eh, si s'augmenta és a costa de la qualitat, diguem-ne, no? perquè estan d'atenció a les persones, diguem-ne, no? doncs, eh, tot això podria generar moltes més demandes de treball. Ara, també és veritat que qualsevol canvi, canvi en una societat més sostenible, que sigui prou radical, doncs implicarà disminuir moltes activitats. No? Per exemple, la indústria publicitària, no? que com ja deia avui, també que contamina l'espai públic no? i inclús invaeix l'espai privat i si pensem que hem d'anar a uns estils de vida bueno, això que no sempre més millor sinó hi ha quantitats que són suficients podríem dir uns estils de vida més austers eh? però amb una austeritat ben entesa no una austeritat només pels pobres i que els rics es vagin fer més més rics i fer austeritat pels pobres perquè creixi l'economia, encara que sigui eh, amb desastres socials, no? amb estils de vida més, més austers o més moderats o més continguts, o com vulguem dir, els països rics, doncs pues això reduiria moltes demandes de treball. Bueno, no passa res, més aviat al contrari, no? Sí, si, sí si, si, menys treball, perquè si hem de treballar per mantenir la indústria de publicitat i per mantenir una sèrie de coses que més aviat el que creen és infelicitat, doncs pues, doncs, no és una cosa desitjable. Bé, eh, quasi acabant, eh, la crisi ecològica, social i econòmica han de tractar-se conjuntament. No crec que sigui una bona política que a vegades se sent i s'entén, eh? jo ho entenc perfectament, de dir home, és que ara hi ha una situació d'atur tan gran que oblidem-nos de qüestions ecològiques. Aquí hi ha una qüestió que s'ha de crear, s'entén, però no penso que sigui una bona, una bona eh, alternativa o una posició adequada, s'han de tractar conjuntament i intentar plantejar també algunes idees sobre cap a on cal anar, segons la meva opinió, que aquest cap cap a on ha de ser el que orienti sobre com, com anar-hi sobre el qual podem, podem debatre no? però deixeu-me eh, abans d'introduir el debat i perquè no quedi tot molt abstracte finalitzar molt breument en un parell d'exemples no? que són molt senzills no? però són exemples que el que revela crec és que almenys de moment els obstacles principals pels canvis són en gran part polítics i institucionals. No lleis econòmiques, que són polítics i institucionals. No? El primer exemple és d'un fracàs. No? Per exemple, ja l'any 1992, a la Unió Europea es va plantejar amb força la proposta de crear un impost sobre el carboni que graveix els combustibles fòssils més o menys en funció de les emissions de carboni que, que generen quan es, quan es cremen seria un impost que afectaria tots els països membres i el tipus impositiu es preveia aniria creixent al llarg del temps. Una proposta ja revolucionària, però que hagués implicat eh, un senyal important eh, per anar estalviant aquestes fonts energètiques i per anar transitant cap a altres, cap a altres per l'estalvi energètic i per anar transitar cap a altres fons energètiques. Tècnicament no hi havia cap problema. I aplicar un impost d'aquest tipus és facilíssim. Eh? Perquè saps el carbó, quantes emissions té, el fuel oil, el gas natural, etc. Només és una decisió política. I de fet la majoria de països la recolzava. I va haver una proposta de directiva ja redactada el 92, eh? en el context dels debats de la cimera de Rio de Janeiro, el 95 va haver una altra proposta, però què va passar? Doncs pues que alguns governs, entre ells l'Espanyol, la van vetar. Perquè, com sabeu, no?, en qüestions fiscals hi ha requisit d'unanimitat en la Unió Europea. Havia i continua havent el ha requisit d'unanimitat, no?, unes coses que, per cert, Piketty, que és la tercera vegada que, que anomeno, denuncia com un obstacle molt important per a una fiscalitat més justa a la Unió Europea. La fiscalitat no pot ni aprovar-se, qüestions fiscals no poden aprovar-se ni per majoria, requereixen la unanimitat, qualsevol país la pot vetar. I això va passar el 92, va passar el 95, i bueno, des del punt de vista d'una cosa, insisteixo, no revolucionària però important, eh, s'han pues perdut pues, dècades en aquest tema. I això quedarà segurament encara es torni a proposar, doncs difícilment sortirà, i ara molt menys, amb membres, ara molt més difícil, no? amb molts més membres dins de la Unió Europea. I el segon exemple eh, concret es refereix a això que es coneix com l'energia distribuïda. No? La idea d'energia distribuïda eh, és descentralitzar la producció elèctrica i apropar al màxim la generació elèctrica als llocs de consum. No? Per això també s'anomena de l'autoconsum, no? Eh, quina és la idea? No? Que famílies i empreses, no? per exemple, al terrat de, dels edificis, tinguin panels fotovoltaic, fotovoltaics, generin electricitat, aquests edificis no estiguin desconnectats de la xarxa elèctrica, eh? seria ineficient que fos així, perquè allà on es produeix a vegades més a un lloc, es produeix menys, menys a l'altre, estigués connectat. a més la gent només això ho farà si té seguretat de que té un subministrament, no? Eh, no cal bateries i tot això, sinó cal situació d'autoconsum en la qual, què passa? Pues, quan produeixes més electricitat de la que necessites, la volques a la xarxa. I quan al revés, generes menys del que necessites, pues, l'adquireixes de la xarxa. Doncs bé, que això prosperi bàsicament depèn d'una cosa, de quin és el sistema de regulació. D'una decisió purament política. En molts països, a molts llocs funciona això que diuen el balanç net. El balanç net consisteix en que tu quan et sobra ho volques a la xarxa, quan et falta agafes de la xarxa i després pagues per la diferència, et facturen la diferència entre el que tu has donat, diguem-ne, i el que has rebut els altres. Doncs ara, com segurament sabeu, a Espanya encara no està aprovat, no? I esperem que que un canvi polític doncs tombi això, o la Unió Europea, no? que també pot ser que els digui que esteu fent. No? Hi ha un esborrany, actualment no està regulat això energia distribuïda, hi ha un esborrany de decret en el qual es contempla que això del balanç nen, res. Quan et s'obri ho has de regalar. Ho diu així el projecte. No pot haver contraprestació econòmica del que tinguis d'excedent. De, de, I a més, només pel fet d'estar produint electricitat per tu, has de contribuir a pagar tots els, tots els costos de distribució del sistema econòmic, això que li deien el, el peatge de suport, diguem-ne, no? que algú ha dit, això és com si un es compra una cafetera i li fan pagar per tots els cafès que utilitza, Fer, li fa pagar el bar del costat perquè el bar li dona garantia que si se l'espai a la cafetera o si un dia no té cafè, doncs que que ara diguem, doncs, bé, aquest, aquest sistema eh, això no s'ha anomenat eh, l'impost al sol, no? La, la captació, l'impost solar, diguem-ne, no? Doncs bé, per què això? No? Per si un pensa, no? Eh, avantatges ambientals, avantatges en ocupació i en gran part ocupació local, no? d'instal·lar les plaques, mantenir-los, encara que ara és veritat que les plaques fotovoltaiques sobretot es proveixen a la Xina, però eh, efectes positius sobre l'ocupació i sobre l'ocupació local, efectes ambientals positius, efectes econòmics pel país positius, no? perquè una gran partida de, de les compres internacionals és el que has de pagar per les importacions energètiques, no? Efectes, podríem dir, positius des del punt de vista de l'autonomia de la gent, no? O sigui, una part del que necessites per l'electricitat, que és molt bàsic, pues, tu estàs produint tu mateix, no? No has d'anar-lo a comprar i tal, i, i més autonomia per la gent, pues, per què t'espalsa les rodes? I aquí, a més, no estem parlant, que és un altre tema també important, de si es donen primes o subvencions i tal, estem parlant simplement de deixar fer amb una regulació adequada, algú que amb una regulació adequada ja podria sortir rendible en molts casos. Però, bueno, jo crec que la resposta és molt, molt senzilla, no? En realitat, segurament, no? el que es fa és protegir els interessos de l'oligopoli elèctric. Moltes gràcies per l'atenció.